Terra endins, a la plana de Vic, hi havia un grup de dirigents i pagesos benestants que estaven molt descontents amb la nova situació política. Eren coneguts com els vigatans, gent d'acció que havien destacat en les guerres contra els francesos d'anys enrere, com Francesc Macià, Bac de Roda, que va viure en aquest mas de Roda de Ter, al peu de la carretera de Manlleu. O també Josep Moragues, del mas Moragues, que encara s'aguanta a prop de Sant Hilari Sacalm. Tots dos arribarien a ser herois en una guerra que cada vegada estava més a prop. A partir del 1704, els vigatans van conspirar contra Felip V i s'hi van enfrontar violentament. El clima de tensió anava més, però de fet a Catalunya encara no hi havia arribat la guerra. Va ser aquí mateix, a la capella de Sant Sebastià, a prop de Vic, on els vigatans van fer el pas definitiu. El 1705, 3 anys després de l'esclat del conflicte europeu, els dirigents d'aquell grup es van reunir en secret a la capella amb representants d'Anglaterra i van negociar el suport de Catalunya a les pretensions de l'arxiduc Carles d'Àustria. Un mes després, van firmar el pacte a Gènova amb un representant directe de la reina Anna d'Anglaterra. Els catalans s'alçarien contra Felip V i Anglaterra, en nom dels aliats, garantiria el respecte a les llibertats del país. Allò va significar el començament de la revolta a Catalunya. Els vigatans van aixecar la plana de Vic a favor de Carles d'Àustria i es van escampar per les comarques del voltant. L'escenari d'un dels primers combats entre vigatans i tropes borbòniques va ser el Congost, al camí de Vic a Barcelona. Van guanyar els vigatans, que cada vegada s'acostaven més a la capital. L'estiu de 1705, la flota aliada va arribar davant de Barcelona amb 300 embarcacions. La vigília de la Mare de Déu d'agost va començar l'assalt pel castell de Montjuïc, que era la principal defensa de la ciutat. 7.000 vigatans participaven en l'atac al costat de les forces aliades. Havien esperat en va durant 3 setmanes que els barcelonins es pronunciessin pacíficament a favor de Carles d'Àustria, però la ciutat es mantenia fidel a Felip V i es van veure obligats a ocupar-la per la força. Durant l'assalt a Montjuïc va morir el príncep Jordi de Darmstadt, destacat austriacista i antic virrei de Catalunya, que havia estat expulsat anys enrere de mala manera per les autoritats borbòniques. Els barcelonins van lamentar molt la mort de Darmstadt. I van celebrar la victòria aliada, que es va produir setmanes després. La ciutat va rebre Carles d'Àustria com un alliberador i per celebrar-ho van deixar en llibertat una gran manada d'ocells.